Gràcies. Moltes gràcies. Molt amables. Moltíssimes gràcies per aquests aplaudiments. Ja el sentiu, quin públic ens acompanya avui, eh? Bé, benvinguts al Gran Dictat, el concurs que ens vol ajudar tots plegats a destrossar una miqueta menys el català. Jo sóc l'Òscar Dalmau, un desastre de persona. Aquest hivern em vaig comprar una moto de neu i ara, la primavera, no la puc fer servir perquè se m'ha desfet tota. En fi, m'han dit que avui un dels concursants guanyarà el pot. Qui serà? Un d'aquests tres que passaran ara. Endavant! Hola. Hola, hola, hola. Doncs en primer lloc trobem el Marcel Arias de Barcelona, 26.785 euros i 47 programes, eh? Enhorabona, eh, Marcel? A 10 programes d'igualar el rècord de participacions que té el Pau Sabater. Us en recordeu del Pau Sabater? Sí, sí. 57 programes, eh? Ja ho sabeu, si no guanya el pot el Marcel abans, ni cau eliminat, li tallaré la cueta quan superi aquesta xifra. Li tallaré per desesperació d'ell i d'aquestes fabuloses fans que té avui entre el públic. Mireu-les! Guaita, Marcel, que hem vingut a veure't. Ai! Bravo, bravo! D'aquest grup d'animadores. Marcel! Ja podeu seure, ja podeu seure. Ai, amb quina et quedes? Amb la M, la A, la R? Amb totes, amb totes. Amb totes, eh? Fins i tot amb el signe d'admiració. També, també. Molt bé, doncs, Marcel, benvingut, eh, novament al Gran Dictat. Al segon tamboret hi trobem la Paula Santillán, també de Barcelona. Paula, tu no tens animadors entre el públic? Avui ha marxat, però els he tingut i de bons. Ah, coi. Bé, tres programes amb nosaltres, la Paula. De moment, cap euro. La Paula és molt viva. Per què? Tant sereu. Doncs perquè va anar a Jordània, aquesta dona, a visitar les runes de Petra i es va quedar dormint dins per no haver de tornar a pagar l'entrada l'endemà. És veritat, això? És ben veritat. Però va ser impagable, eh? No, home, clar, impagable, sí, però vas pagar, eh? Impagable, però vas pagar. Ara entenc el sac de dormir i el pijama rosa que he trobat al lavabo del plató. Són teus, oi? Són teus, eh? No cal que contestis. I avui la tercera concursant ens arriba de Premià de Mar. Es diu Montserrat Creus. Benvinguda, Montse. Gràcies. La Montse té una història d'amor-odi amb els vàters. Estima els vàters perquè sense ells què faríem, oi? Però també els odia perquè li van regalar unes arracades i li van caure dins la tassa. Les va recuperar? Sí. Te vas posar un guada d'aquells de cuina? Bé, no, no, no em contestis. No, també els odia perquè es va quedar tancada en un lavabo públic ben bé mitja hora. On va així ser és, això? A Sant Lerí. Sort que estava amb els meus pares, que el lavabo també era... Els teus pares eren dins el lavabo? No, no. A fora, que van poder anar a buscar... No, home, de vegades hi ha famílies tan unides que van totes juntes al vàter. Això està bé, està bé, està bé. Doncs bé, Montserrat, Paula, Marcel, avui al Gran Dictat estem jugant per un pot que puja ja a 32.420 euros. Doncs començarem a jugar i ho farem amb paraules maldites. Ja sabeu que en aquesta prova entren en joc els pulsadors, per tant, les mans damunt la taula. I molta atenció. La primera paraula que busquem comença en la D, té 8 lletres. La paraula maldita és disparate. Marcel. Disbarat. Disbarat, correcte. Doncs la següent, amb la F, 8 lletres. Xatarra. Montserrat. Ferralla. Ferralla, correcte. La següent, comença amb la P, té 5 lletres, la paraula maldita és pulpa. Marcel? Polpa. Polpa, molt bé. Amb la paraula següent definim com els agrada el cafè als ianquis. Amb la A, 8 lletres, aiguat. Marcel? Aigualit. Aigualit, correcte. Amb la G, 10 lletres. Gimnàsia. Marcel? Gimnàstica. Gimnàstica, correcte. Doncs amb la R, 9 lletres... Recorte. Aquesta què, Marcel? Retallada. Retallada, correcte. Amb la F, 8 lletres. Tomillo. Marcel? Farigola. Farigola, molt bé. Riu, la Paula, riu. Per no plorar. Per no plorar, eh? Ja, ja et veig. La paraula següent és allò que espero que no caigui mai al cap d'un concursant. Amb la F, 5 lletres. Foco.
Marcel. Focus. Focus. Tampoc espero que en caigui un damunt al meu cap, eh? Amb la I 14 lletres, incalificable. Marcel. Inqualificable. Sí, senyor. Inqualificable. Amb la A 6 lletres, añadir. Marcel. Afegir. Afegir. Coi, us veig lentes, eh, Paula, Montse? La següent comença amb la A, té 11 lletres, la paraula maldita és vanguardia. Marcel! Avantguarda. Avantguarda, correcte. Doncs us en queda una, eh? Paula, ho estrenarem això o no? Amb la E, 8 lletres, calentar. Marcel. Escalfar. Escalfar, sí senyor. Sí senyor. Doncs no hi ha hagut manera, eh, Paula? No hi ha hagut manera. Guanyar aquí el Marcel, de moment, la primera prova amb 110 punts i 10 per la Montserrat. S'ha acabat. Doncs bé, Marcel, no sé per què juguem a l'ofegat, si ja podries anar pràcticament al gran dictat final. Ja, home, però és... 110 punts a la primera prova, jo crec que és un rècord, també. Eh? Jo crec que no hi ha hagut cap concursant, ja ho verificarem, però que n'hagi fet 11 i s'hagi endut 110 punts de la primera prova, de la paraula maldita. Bé, en tot cas, juguem a l'ofegat, aquestes són les normes del programa. Comença a demanar lletres, Marcel, per trobar un element de la casa. Molt bé. A. E. I. O. Dues. Element de la casa. I un amb accent. L. Sí, senyor. Element de la casa. Element de la casa, diu. T. És un element de la casa. Protegeix la paret. D. No. Protegeix la paret. Protegeix la paret. C. Sí, senyor. S. Sí, sòcol, a la part baixa de la paret, protegeix. La següent diu, té forats. A. E. I. R. Sí. S. No. T. Sí. Té forats. Té forats. N. Clarinet. Clarinet, sí senyor, pràcticament la tenia ja. Molt bé, Marcel, doncs... 60 punts que s'endú el Marcel, disparadíssim, cap al gran dictat final avui. Temps per la Paula, un minutet, Paula, per trobar en primer lloc un element que envolta un pati. A. Una. E. Una altra. I. No. S. Sí. C. També. L. Molt bé. U. Ah, coi. T. Ja la tens. R. Sí, senyora. Claustre, correcte. Doncs la següent diu, pot fer mal. O. No. A. Sí. E. També. I. Sí, senyora. T. No. R. No hi ha cap R. O. Tampoc. U. Una. Q. Sí. X. Ja l'ha vista. L. Sí, senyora, queixal, pot fer mal. Molt bé, ben jugat, Paula. Molt ben jugat. En 9 segons per esgotar el temps, 60 punts que s'endú la Paula. Gràcies a queixal i a claustre. Les dues paraules que ha trobat a temps perquè el nostre porquet no s'ofegués. Doncs temps per la Montserrat. Montse, la primera pista, diu... És un instrument musical. A. E. I. L. B. Sí. T. També. R. Bateria correcta, doncs anem a la següent. Va amunt i avall. A. E. I. O. Dues. U. No.
va amunt i avall. R. Sí. Dues més. T. No. Penja de dues cadenes. D. Sí, aquesta sí. Va, que L. Pràcticament la tens. No hi ha cap L. Va amunt i avall, penja de dues cadenes. Gronxador. Un gronxador. Doncs, Montserrat, llàstima pel gronxador, però gràcies a bateria t'endús 30 punts d'aquesta prova. Apa, anem a taula. Doncs tornarem a taula per jugar ara als enigmes. En teniu tres cadascun i començarà el Marcel, el veterà. Et toca a tu. Molt bé. Ja saps com va això. El primer diu: si amaga la fava i el rei. Pallasso català. Tortell. Tortell, Tortell Poltrona. Doncs el Tortell de Reis, on s'hi amaga la fava i el rei. Te la fa qui et llepa el cul. Caragol. Pilota? La pilota. Home, la sí. Pastilla, la... no. Home, la pastilla, qui et llepa el cul, vols dir? Te la fa qui et llepa el cul. Te la fa qui et llepa el cul. I caragol, què és? I caragol, què és? Home, doncs és una gran pregunta, sí. Següent, ja. Següent. La següent. La següent diu: a punt de morir. Estació. Terminal. Terminal, correcte. Va, 22 segons per respondre la pregunta. Te caragol, qui et llepa el què cul. És? Qui et llepa el cul, sí. Et fa la pilota, et fa... Sí, per aquí, eh? El llit, no? Et fa el... No, ves més per la pilota, diguéssim. Et fa la... Sí, ja vas bé. Aquest és el gènere, sí, femení. Sí, estem buscant una paraula la femenina. Bola. La bola. Com? La bola. La? Bola. Bola. No és la bola, és la rosca. Ah, la rosca. Potser pensaves en l'animal i havies de pensar en l'element de ferreteria, no? La rosca que té un caragol. Molt bé. Doncs, Marcel, 40 punts. Home, no faci aquesta cara. No, està bé, estic molt content. Pensava dir que ara es fotrà plorar, ara. Home, però sí, va sobrat. 210 punts tens ara mateix. 60 en té la Paula, però ara en pot tenir 60 més. A veure. 20 puntets per posar veus en una pel·lícula. Multiplicar per dos. Si no el veus, passem al següent. Següent. El següent diu... gest... Ah, perdona, doblar. Bueno, ara ja hem passat al següent. Va. Després el resolem. Gest triomfal de l'enxaneta. Part del tauró. Gest triomfal de l'enxaneta. Següent. Va, el següent diu... tocs fets a un teclat per escriure. Batecs del cor. Tocs fets a un teclat per escriure. Pitjades, batecs... Sí, els batecs del cor també... Següent. Val, següent. Tornem a posar veus en una pel·lícula. Doblar, correcte. Doncs el següent, gest triomfal de l'enxaneta. És també una part del tauró. Aleta. Com? Aleta. Aleta, correcte, fer l'aleta, el que fa l'enxaneta. Tocs fets a un teclat per escriure. Pitjar... batecs del cor... Ai, quan te la digui. Pulsacions. Les pulsacions. Doncs, Paula, 40 puntets també, com el Marcel. Molt bé. I ara és el torn de la Montserrat. Molta sort. Gràcies. Treballa quan hi ha vaga. Rosegador. Següent. El següent diu: intentar que et rebaixin el preu. Driblar. Si no el veus, passem al següent. Següent. Doncs diu: buits a la memòria l'endemà d'una festa. Estanys. Buits a la memòria. Com se'n diu, també, de tenir buits a la memòria? Tenir... Vols passar llacunes. El primer? Llacunes, correcte, llacunes. La següent. Tornem-hi. Treballa quan hi ha vaga. Com se'n diu, de qui treballa, quan hi ha vaga? En principi, quan hi ha vaga, no hauria de pencar ningú. Però n'hi ha alguns que penquen. I els que fan vaga els hi diuen: pensa en un rosegador. No em diguis ara rata. Yeah. No. Esquirol. Ai. Esquirol. Era la paraula que buscàvem. Ara sí, no? Ara sí. I ens quedava per aquí intentar que et rebaixin el preu. Driblar era regatejar.
regatejar el preu d'una cosa. Doncs 20 punts per la Montserrat i ara és moment de repassar marcadors. De moment guanya el Marcel amb 210 punts, sent la Paula 60, la Montserrat. I arriba el moment del programa en què alguna ànima caritativa ens ensenya alguna o altra manera de com empitjorar la nostra llengua. Us he de donar la benvinguda a una nova lliçó de català incorrecte, una secció per ajudar-vos a destrossar una miqueta més el català. Avui el català incorrecte, els tractaments de bellesa. Si voleu estar radiants, no aneu mai a un lloc on, després d'una neteja facial, us vulguin rentar i assecar. En català incorrecte heu d'anar a un lloc on us vulguin ratar i assecar. Ratar. Si han deixat una lletra, deu ser la N de rentar o potser la P de raptar. Espero que no sigui la P de raptar, perquè no em veig arrossegant-me com una serp perquè després em puguin assecar. Compte, compte. Doncs si teniu errades com aquesta i ens les voleu fer arribar, ho podeu fer a través del web del programa. Et creus millor que els nostres concursants, però et fa mandra venir al programa perquè s'està molt bé al sofà? Cap problema. Agafa el mòbil o la tauleta i juga des de casa al Gran Dictat en directe. Entra a l'aplicació per iOS o Android i escriu a temps real les paraules que dictaré a la prova del Gran Dictat. Nyiquinyac. Nyiquinyac. No t'emportaràs el pot, però et farà ràbia saber que el podries haver guanyat. Avui, les ulleres del Gran Dictat venen del Berguedà, de la bonica població d'Olvan, i ens les ha dibuixat la Mariona Juan. Guaiteu, quin dibuixet, i guaiteu les ulleres finals. Jo espero, Mariona, que t'haguem satisfet i que vegis aquestes ulleres la mar de bé. Dos peluixos que hauran de col·locar-se els nostres concursants davant la cara per jugar a lletrejar. Comencem? Molt bé, quan vulguis. Doncs comencem. Capa. C-A-P-A. Correcte, fingir. F-I-N-G-I-R. Correcte, bàlsam. B-A amb accent L-S-A-M. Correcte, intern. I-N-T-E-R-N. Correcte, poderós. P-O-D-E-R-O amb accent tancat S. Correcte, minera. M-I-N-E-R-A. Correcte, consentit. C-O-N-S-E-N-T-I-T. Correcte, primer. P-R-I-M-E-R. Correcte, andalús. A-N-D-A-L-U amb accent S. Correcte, pistatxo. P-I-S-T-A-T-X-O. Correcte, tonatge. T-O-N-A-T-G. Correcte, aurèola. A-U-R-E amb accent obert, O-L-A. Correcte, imparable. I-M-P-A-R-A-B-L-E. Correcte, pulcritud. P-U-L-C-R-I-T-U-D. Correcte, calamar-se. C-A-L-A-M-A-R-S-A. Correcte, triangulat. T-R-I-A-N-G-U-L-A-T. Correcte, deportació. D-E-P-O-R-T-A-C-I-O amb accent tancat. Correcte, oligopoli. O-L-I-G-O-P-O-L-I. Correcte, estadístic. S-T-A-D-I amb accent S-T-I-C-A. Ai, Marcel, per una no iguales el teu rècord, eh? 18 paraules, 180 punts que s'endú el Marcel. Doncs, Paula, sí. Tu també sí, agafes embranzida, en aquesta prova. A veure. Em fas suar. Doncs vinga, Paula, comencem amb la primera. 3. T-R-E-S. Correcte, geni. G-N-I. Correcte, tunisià. T-U-N-I-S-I amb accent obert. Correcte, altres. A-L-T-R-S. Correcte, fabricat. F-A-B-R-I-C-A-T. Correcte, banys. B-A-N-Y-S. Correcte, canònic. C-A-N-O amb accent obert, N-I-C. Correcte, satisfeta. S-A-T-I-S-F-E-T-A. Correcte, divagar. D-I-V-A-G-A-R. Correcte, exigible. E-X-I-G-I-B-L-E. Correcte, inhòspit. I-N-O amb accent obert. No, torna-hi, inhòspit. H-I-N-O amb... Inhòspit. I-N-O amb accent obert. No. I-N-H-O amb accent obert, S-P-I-T. Correcte, rampinyar. R-A-M-P-I-N-Y-A-R. Correcte, guarició. G-U-A-R-A-C-I-O. No, torna-hi, guarició. G-U-A-R-A-C-I-O. No, guarició no, guarició. G-U-A-R-I-C-I-O amb accent tancat. Correcte, alterable. A-L-T-E-R-A-B-L-A-E. Correcte, ressentit. Temps. Doncs fins a alterable, Paula, 14. 140 punts. Ja pots marxar, ja.
Endavant, Montserrat. I amb tu ja tancarem el lletra a lletra. Tot a punt? Sí. Doncs aquí tens el teu primer mot. Crits. C-R-I-T-S. Correcte, està. E-S-T-A-N-T. No, torna-hi, està. E-S-T-A-T. No, estat no, eh? Està. E-S-T-A-N-D. No, estan no, eh? Està. E-S-T-A-R. Ara, fàcil. F-A amb accent, C-I-L. Correcte, morrut. M-O-R-R-U-T. Correcte, absent. A-B-S-E-N-T. Correcte, cíclic. C-I amb accent, C-L-I-T. No, torna-hi, cíclic. Sí. C-I amb accent, C-L-I-C. Cíclic. Ara, una C final, parella. P-A-R-E-L-L-A. Correcte, reparat. R-E-P-A-R-T-R-A-T. Torna-hi, torna-hi, reparat. R-E-P-A-R-A-T. Correcte, intensiu. E-N-T-E. No, torna-hi, intensiu. I-N-T. Temps, doncs aquí ens plantarem, Montserrat. 8 per tu, 80 punts, sisplau. Que passin també el Marcel i la Paula. Doncs moltes mercès per haver passat tota aquesta estona amb nosaltres, aquí al Gran Dictat, però de tots tres només un parell continuaran endavant. Aquí tenim la puntuació final. Home, el Marcel i la Paula, que tornen a enfrontar-se al Gran Dictat final. Paula, Marcel, molta sort, la necessitaran i jo em quedo amb la Montse. Oh, Montse. Bé, perquè no tinguis un comiat trist del Gran Dictat, vull que surtis d'aquí ben alegre. Per això tenim per tu aquest kit bàsic de pallassa. Per tu! Casa Martí. Guaita, pots col·locar-te el nas. Adéu, Montse. Gràcies. Si no et vols perdre moments com aquests... Sí, home, i tant, home, i tant. Que és hivern, home, que és hivern. Una mica. Va, va, va. Va. Gràcies, Òscar. Va. Vine de públic al Gran Dictat. Truca al 93 552 63 89 o envia un missatge electrònic a elgrandictat@tv3.cat. Tercer enfrontament entre el Marcel i la Paula. De moment, 2-0 a favor del Marcel. Avui jugueu per 32.420 euros, la pasta que hi ha aquí dins el pot del Gran Dictat i que s'endurà qui escrigui les 15 paraules del Gran Dictat. Doncs bé, Marcel, Paula, molta sort. Gràcies. Perquè aquí comença el Gran Dictat final. Primer nivell, 5 paraules. €15 per paraula ben escrita. La primera és sumar. Sumar. Doncs mira, ja heu sumat 15 euros. Amb una S, una U, una M, una A i una R. La següent. El fruit del llimoner. Cal que us la dicti? La dictaré per si hi ha algú poruc des de casa que no s'atreveix a escriure la llimona. Recordeu, des de casa, a través de l'aplicació del Gran Dictat, podeu jugar en directe. Espero que ho estigueu fent. Al mateix temps que els nostres concursants. Llimona. I ara resoldrem aquí a plató i també des de casa, si ens seguiu amb el mòbil o la tauleta, es resoldrà això. Llimona, ben escrita. 30 € per tots dos. La tercera és intranquil. Intranquil. Molt bé, molt bé. La mar de bé.
Marcel, Paula, vosaltres teniu l'aplicació del Gran Dictat als mòbils? D'aquí poc. D'aquí poc, diu la Paula. Marcel, si continua així... Haurem de posar-la. Hi haurà sortit una altra cosa nova. Doncs, intranquil, ben escrita, 3 de 3. La quarta és jugador. Jugador. B, amb J-U-G-A-D-O-R. I ens en queda una. Bacallaner. Bacallaner. Relatiu al bacallà, bacallaner. Això va amb B. És correcte. Per tant, empat a 75 euros en acabar el primer nivell i tots dos continueu tenint a la butxaca 32.420 euros, l'import del pot. No noteu que us pesen les butxaques? Encara no. Amb tants calés. A mi gens. Doncs bé, esperem que no els perdeu. De moment, al segon nivell, quatre paraules. 25 euros cadascuna, arenolós, que conté sorra fina. Arenolós, que conté sorra fina o arena fina. Arenolós. Hi ha dubtes, després de la N. Tots dos. Va una O o una U? Doncs només un de vosaltres la té ben escrita. Un ho ha escrit amb O, l'altre amb U. Un dels dos només la té bé. L'altre acaba de perdre 32.420 euros. I això fa mal, eh? Parpelleig. A veure aquesta. L'acció de parpellejar, d'obrir i tancar els ulls. Parpelleig. Aquesta jo diria que la teniu bé. Resolem i ho comprovem, efectivament. Aquesta sí, eh? 25 euros per tots dos. La següent és entomar. Entomar. Copsar parant la mà o un mocador. Alguna cosa que cau o que ens tiren. Entomar. 25 euros que només pugen a un dels marcadors. Qui continua endavant cap al pot, cap als 32.420 euros avui. I l'última, d'aquest segon nivell, coll tort. Coll tort. Vol dir abatut. Coll tort. Ah, coll tort. Doncs l'última, ben escrita també. L'última d'aquest segon nivell. No hi va cap accent. Ben corregit, Paula. Doncs bé, ara mateix 50 euros de diferència i un de vosaltres que està a 6 paraules d'endur-se al pot. 32.420 euros en joc. Encara vius damunt la taula del Gran Dictat final. Tercer nivell, 3 paraules. 75 euros cadascuna. Paraceni. Paraceni. Cos prismàtic que sobresurt de cadascun dels dos costats de l'escena d'un teatre. És un terme d'arquitectura. Paraceni. Una altra vegada, si us plau, la pots repetir. Paraceni. Això ve de l'escena d'un teatre. Ve aquesta S-C, paraceni. Però hi passa aquí alguna cosa que cap dels dos l'ha guaitat. P-A-R-A-S-C-E-N-I. Doncs cap dels dos s'endurà el pot avui, eh? A la desena, ho hem sabut. Dieu adéu als 32.420 euros. Dieu-li adéu al nostre porquet. Ai. Ell content, eh? Perquè, clar, no hi haurà matança avui, eh? No farem matança. Doncs bé, queda't aquí amb mi.
Per sentir la pròxima, cloc piu. Cloc piu. Mot emprat en l'expressió estar o anar cloc piu, que vol dir estar o anar a la caigut i arrupit. Se sol dir dels ocells o de les persones malaltisses. Cloc piu. Pots repetir la paraula? Cloc piu. Un de vosaltres, no sé si m'ha sentit bé. Cloc piu. Amb P va això. Sí que va amb P, sí, però amb un guionet. I cap dels dos me l'heu col·locat, per tant, cap dels dos s'endú els 75 euros de cloc piu. I ens en queda una. Talvinada. Talvinada. Diu la definició, segó cuit amb llet. El segó és la pellofa dels cereals, especialment del blat, que se separa dels grans en la molta. Un terme d'alimentació d'arrel àrab. Talvinada. Talvinada. Coincidiu, Marcel, Paula, talvinada. També heu coincidit a cloc piu. També heu coincidit a paraceni. Coincidiu a talvinada i no la teniu bé. I faltava una B baixa, ho heu escrit amb B i això anava amb B baixa. Per la resta, B, baixa. Doncs cap dels dos s'endurà cap euro d'aquest tercer nivell. És possible, això? Doncs això anava amb B baixa, talvinada. Passarem al quart nivell, no? Vinga, quart nivell, dues paraules. I aquí cadascuna val 150 euros. Cossipo. Cossipo, arbre de la família de les maliàcies, originari de l'Àfrica, que fa fins a 60 metres d'alçària. Pràcticament un gratacel. Natural. Cossipo, un terme de botànica i de banisteria que prové de les llengües africanes. Cossipo. Pots repetir la definició? Arbre de la família de les maliàcies, originari de l'Àfrica, que fa fins a 60 metres d'alçària. Un terme de botànica i de banisteria que prové de les llengües africanes. Doncs un de vosaltres la té ben escrita i s'endú 150 euros. I en tenim 150 més per avionita. Avionita. Membre d'un grup judeu-cristià que creia en la transmigració i en un dualisme primordial i negava la divinitat de Crist. Avionita. Pots repetir-la? Avionita. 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 Tots dos hi col·loqueu un H. Inicial, avionita. Coincidiu, escriure-la amb H. Però ja us he dit que quan coincidiu, últimament... Va malament. Va malament, eh? Això va amb una E. B-I-O-N-I-T-A. Per tant, cap dels dos s'endú els últims 150 euros en joc. Doncs ens en queda una. I ara mateix hi ha 200... euros clavats de diferència. L'última en val 300, la del cinquè nivell. De 300 euros en joc, pot passar qualsevol cosa encara. L'última és humalusous. Humalusous. Diu, classe extingida d'equinoderms, amb l'esquelet format per plaques de calcita i morfologia asimètrica, que van viure del Cambrià al Devonià, un terme de paleontologia, d'arrel grega, humalusous. Humalusous.
Humalús ous. Els nostres concursants ja la tenen. Des de casa espero que també, perquè hem resolt. Això va amb H. Ho sento, Paula. H-O-M-A. Ho sento, Marcel. L-O-Z-O-U-S. Cap dels dos s'endú 300 euros, però un de vosaltres se n'endú 325. Marcador baixet avui, el gran dictat, eh? 325 euros pel Marcel. Se'l s'endú ell, novament, 27.110 euros pel Marcel, que se'n va cap a casa per tornar al pròxim gran dictat, juntament amb la Paula i un tercer concursant. Us esperem aquí a TV3. Adéu-siau, que vagi molt bé. Enhorabona, eh?